Hola, bona tarda. Benvinguts i benvingudes. Soc la Rosa, de Menjador Cala Rosa. Com a cooperativa que treballa en aquest territori, em toca donar la benvinguda. Dir-vos que estem molt contentes des de Xerc Barcelona, tota la gent aquí present. Ens hem muntat una història que espero que estigui a l'alçada de les vostres expectatives. I d'alguna manera, amb tot el que farem avui, recollirem una mica les nostres propostes per des de la Xerc Barcelona volem desenvolupar, que farem el proper dilluns ja més a nivell intern, amb les solucions que ens donareu per aquest col·lapse que arriba i que d'alguna manera tenim una ment molt creativa per donar-li solucions. Llavors, bueno, tocava només dir benvinguts i benvingudes. La Berta, doncs, inicia. I jo demanaria un aplaudiment molt fort per l'esforç que heu fet per venir fins aquí. Moltes gràcies. Bé, com jo sóc la Berta, encantada. Llavors, per iniciar aquest acte que hem anomenat Els futurs que vindran, donem la benvinguda a l'Alba Hierro i al David Fernández. Moltes gràcies per venir. I tal com us ha dit la Rosa, quan amb la Xerc Barcelona, que és l'espai que articula i vol coordinar totes les xarxes locals de l'economia social i solidària de Barcelona, pensàvem en el pla de treball d'aquest 2023, estàvem totes d'acord una mica amb que necessitem posar llum. I vam estar d'acord, bueno, doncs això, no? Que ens trobem en un moment una mica complex, amb certa desorientació política per part dels moviments socials, com de calma tensa per aquest possible col·lapse que sembla que arriba. I per això ens vam posar en contacte amb les companyes de la campanya Futurs Impossibles, que és una campanya impulsada per la sectorial de transició ecosocial de la XES, per Coopolis i per l'Observatori del Deute en la Globalització. Estem molt d'acord amb que ens cal pensar el futur i que en la ciutat i en el futur que volem per poder esbrinar com treballem per aconseguir-lo, no? Quin és el futur que volem i llavors com treballem perquè això passi. I des de la ciutat de Barcelona, com ho hem de fer en aquest futur? Sabem que les ciutats actualment no són sostenibles, que el model de distribució territorial existent ofega el món rural, però que si abandonem les ciutats, les abandonem al capital. Com ens imaginem aquest model de ciutat més just i desitjable? I amb quines dinàmiques i relacions dins del propi marc urbà i amb la resta del territori? I com que entenem que ho hem de pensar juntes, de manera democràtica i cooperativa, seguint els valors que defensa la Xerc, doncs durant l'acte d'avui també sereu molt importants totes les persones que heu vingut, tal com us ha dit la Rosa. Perquè entre totes treballarem tres escenaris de futurs possibles, l'ecofeixisme, el Green New Deal transformador i el decreixement, imaginant la situació des del 2040 i procurant entendre què ens hi pot haver fet arribar. Bueno, comencem amb el col·loqui. Que ja que esteu aquí, us hem d'aprofitar i ja m'heu avisat de que anem justes de temps en general. Trec això d'aquí, vale? Perquè no estic gens còmode. Ai, però sí. Bueno, no el trec, està bé. I ara vaig a buscar les preguntes. Vinga. Molt bé. I hem quedat que la patosa era jo. Vinga. Va. David i Alba, tenint en compte l'estadi del present que ens ha tocat viure i que es posa, sembla, una mica més magre a dia que passa, què és el que més us preocupa quan parlem de presents i de futurs? Com vulguis. M'és igual. Com una mica... Ah, val, exacte, fem diàleg. Diàleg. Tu dius un, jo dic un altre, així. Vale. Com el fluid. Molt bé. Anem a veure. Bueno, primer, bona tarda a totes i a tots i moltíssimes gràcies per la invitació i felicitacions per aquest espai permanent de futurs impossibles. Home, jo diria que el que em preocupa no és la distopia del futur, sinó que ja em preocupa la distopia del present. Diuen que el futur serà distòpic, però el present ho és fa molt, i a partir d'aquest debat de futurs impossibles, segurament l'aporia del moment, paradoxa per ara irresoluble, és que avui per avui, en correlació de forces i projectes alternatius i emancipatoris, el capitalisme és alhora inviable, i ho sabem tots, i alhora per ara també invencible, perquè la força que ha demostrat, no?, arreu del planeta, i estem enmig d'una guerra i després d'una pandèmia, i les lliçons d'aprenentatge són moltíssims, doncs això, em preocupa que ja estem en temps distòpics i que això s'ha de capgirar.
però com hem fet abans tertúlia i divendres vam fer assemblea també, perquè 45 minuts només pot ser un exercici de condensació, no? i de síntesis, hem dit, va, sí, fem-ho així, no? I aleshores jo crec que de la pandèmia hem anat a patar una sindèmia, és a dir, una o dues epidèmies simultànies consecutives o encadenades, més d'una, i per tant en crisis consecutives que estem vivint alhora, i jo la primera que deia, òbviament, era l'ecològica. Ens van dir cinc, no? Però jo dic l'ecològica, però tot com sabeu perfectament, en l'àmbit de l'Aixés, cada crisi ecològica es poden subdividir en unes quantes subcarpetes i més, no? I va baixant, però jo diria, no? La consciència ecològica, i ho dic molt ràpidament, de que no ens volem creure el que ja sabem, perquè de fet que som una espècie la més estúpida que hi ha sobre el planeta, segurament, però també amb vocació a vegades suïcida, especialment el poder, és que fa 50 anys, precisament ara, que es va publicar Els límits del creixement, un informe del matrimoni Meadows que no demanava l'Aixés, el demanava ni més ni menys que el Club de Roma, no? I que 20 anys després van fer Els límits del creixement, 20 anys després, que era la primera cimera de Rio sobre medi ambient, i els mateixos autors van dir no és que ens hagueu fet cas, no és que no hagueu fet res, sinó que heu fet tot el contrari del que recomanàvem, i ara han passat 50 anys i ser conscients dels límits biofísics del planeta, de què implica desobeir o desafiar les lleis de la termodinàmica, anem a dir-ho així, és una autèntica animalada. Tornant al principi, ecològica. Val, pues, jo intentaré agafar idees que jo tenia semblants. No? Dintre de la part ecològica, bueno, jo també vull donar les gràcies, que em fa molta il·lusió estar aquí, perquè soc molt de l'Aixés i perquè és un tema que em té com bastant fascinada, com pensem el futur, com entenem que estem en un moment clau per pensar-lo, i em fa molta il·lusió que ho fem des de l'economia solidària. Llavors, relacionada amb l'ecològica, una cosa que a mi em té particularment preocupada perquè implica el nostre dia a dia de subsistència és la sobirania alimentària, no? Com el que depenem de cadenes de subministrament alimentàries globals molt grans, que depenem molt de l'energia, una energia que cada cop tindrem menys i molt acceleradament els propers anys, que hem estat cultivant la terra d'una forma que ha perdut la fertilitat tant aquí com al sud global perquè l'han anat destruint, i llavors és com... Val, no, hi ha model, no? Jo penso la crisi energètica. Bueno, la crisi energètica tindrà moments de paró, podrà tindre impactes, haurà d'haver com reajustaments, haurem de veure com decreixem energèticament i sobrevivim, però clar, no podem deixar de menjar, no podem esperar com ens reestructurem i no menjar durant 2 mesos. No? Llavors, aquesta part és una pressió molt forta i això sí que crec que ja a nivell local hauríem d'estar pensant com trenquem el sistema alimentari global, com recuperem sobirania alimentària, com refertilitzem les terres i les regenerem per a que puguin, no, poder alimentar-nos. I a més, com resistim en el món rural, perquè el capital que porta molts anys invertint en l'urbà ja està començant a invertir perquè el rural serà el nou que tindrà molt de benefici. Llavors és com, vale, hem de córrer. Llavors, un tema que em preocupa bastant és això, que dintre de la crisi ecològica com resistirem, com tindrem sobirania alimentària, no? I amb tot això, agreujat perquè amb el trencament de patrons climàtics pel canvi climàtic és com, ah, pues tot el que sabies plantar, pues ara no funciona. I llavors, bueno, pues, que haurem de reinventar-nos també, haurem de reinventar els refrans de quan plantem una cosa, quan sembrem una altra cosa, quan es cull. Llavors, pues, és un tema que em preocupa una miqueta. Ecològica, sobirania alimentària, i la següent era l'emergència social, entesa ara molt focalitzada en la nostra societat, en el nostre ecosistema econòmic, i d'un país que és terriblement desigual. Som una de les societats més desiguals d'Europa. Vam sortir de la crisi molt més desiguals del que hi vam entrar. En veritat, no som un sol poble, allò que deia Candel i allò que deia Benet, i materialment som tres societats, tres pobles diferents. El que viu exclòs, que és un 30% en aquests moments, un de cada tres catalans està en risc d'exclusió social, i el rècord és històric, no hi havia hagut aquesta dada des del final de la dictadura, que no hi havia aquestes dades, òbviament. Un 37% que viu en la precarietat a perpetuïtat, sense materialitat d'un projecte autònom de vida compartit també, i només un 33%,
ara mateix a Catalunya, que està en patrons de plena integració social, que tampoc és que és el, no? És que té vacances, que té accés a la cultura, que té riquesa relacional, que té comunitat, que té suports, que té vida associativa, que participa políticament, i aleshores també des del desig i el projecte de l'economia social i solidària i de les arrels del cooperativisme, no? Com es conviu, no? En una societat tan desigual, tan segregada, perquè estem parlant ja directament de segregació social i d'una exclusió social que acaba sent econòmica, però és cultural, és política, és múltiple en totes les seves dimensions, i que fins i tot ha revertit tant que el capitalisme, que és una revolució permanent contra els límits, ha forçat que, si revisem la hemeroteca dels darrers 3 anys, fins i tot els grans portaveus del capitalisme global ja ho reconeixen, no? Que amb tanta desigualtat entrem en l'expulsió del desordre i en la ingovernabilitat, ingestionabilitat, a no ser que sigui, com deia Freud, amb unes dosis de violència i de propaganda que avui poden estar molt més camuflades, però que existeixen. I podria dir moltes cites, però diré només una, no? Que és el president del Fòrum de Davos, que aquest gener, és a dir, fa 8 mesos, si posaves el tall de veu i el transcrivies, podia ser tranquil·lament el discurs promocional de la FESC de l'any que ve. És a dir, no es pot seguir així, amb desregulació ambiental, amb externalització fiscal, amb un sistema egoista que només fomenta l'obtenció de beneficis, no? A qualsevol preu i a curt termini. I deies, bueno, doncs això el diu el senyor Frank Hetzkor, president del fòrum de Davos, però jo crec que això, que és desigualtat interna, i òbviament l'abisme de la desigualtat nord-sud, vivim on vivim, però fins i tot sent un país, que som 3 països, som la zona radicalment privilegiada del planeta, i una necessitat ètica i un imperatiu ètic sempre serà criticar Josep Borrell en totes les seves dimensions, però quan diu que això és un jardí i allò és una selva, no? Això és un jardí perquè hem fet una selva, no? En la lògica de l'imperialisme clàssic i de l'empresa colonial europea, que encara continua en tants sentits. Tallem quan vulguis, perquè tinc una capacitat d'enrotllar-me. Ara és el moment. Alba, vols afegir alguna cosa a nivell alguna cosa i ja s'acaba el punt? Hauríem. Vale, pues, parlarem molt més ràpid, que el David direm moltes coses. Vale. Les tres, Alba? Jo dic les tres, sí. Pa, tu ja has dit tres? He dit dos. Vale. Vale, sí, a mi... Vale, això estic molt d'acord, no ho repetiré. Llavors, a mi una cosa que em preocupa és que el poder té el control del relat. Vull dir, com, no, que m'he apuntat, jo també m'he apuntat cites, he pensat, vaig amb el David, jo també diré cites. I el Mark Fisher diu això de que és més fàcil imaginar la fi del món que la fi del capitalisme, i això és una cosa que el capitalisme ha fet molt bé, ha controlat el relat, i tant des del món cultural com des de nosaltres mateixos som incapaces d'imaginar una cosa desitjable després d'aquest present. No? Llavors, com que hem de poder destruir això i a la vegada també destruir com... Bueno, destruir o construir una alternativa que sigui referencial, no per a una minoria, no? I que doni un relat alternatiu, perquè el que va esclatar la guerra a Ucraïna, i el 99% de la població sabia que Rússia era culpable i Ucraïna, no? Vull dir, com el primer dia, no? Vull dir, com el control del relat és molt massiu, és molt fort, i no... I a la vegada tenim un internet amb un mare magnum d'idees, vull dir que està sent difícil trobar una escletxa des d'on informar-se i crear un relat alternatiu que ens doni la força de poder imaginar altres realitats i a la vegada fer una crítica al moment actual. I una altra cosa que em preocupa bastant, tot i que sembli molt naïf, els kurds diuen una cosa que és això de que l'1% de l'enemic està fora i el 99% de l'enemic està dintre d'un mateix. No? Llavors, la Úrsula Caleguin, que jo us la recomano molt i que serveix molt per a... No? Llegir la Úrsula Caleguin serveix per a imaginar futurs desitjables, no perfectes, però més desitjables, amb menys recursos i com imaginar altres societats possibles. I ella parla de que la revolució no és una cosa que passa fora, sinó que passa dintre nostre. I crec que és una cosa, inclús dintre els moviments socials, ens està costant veure la importància d'aquest treball en nosaltres mateixos i a nivell social per trencar amb l'individualista, amb la lògica capitalista amb la que ens relacionem amb el món. Vull dir, si no canviem això,
si no som capaços de qüestionar-nos com són i com ens relacionem amb el món, em sembla difícil que puguem canviar la societat en la que estem. David, has no, de jo, ser express. No, jo faig un tuit, perquè ens havien dit 5, la següent era la democràtica, amb subcarpeta, policial, control social, militarisme, guerra a Europa, de nou, no 70 anys després, els Balcans també existeixen, i òbviament l'esfera repressiva. L'altra era la qüestió del racisme, no? Com un element estructural de segregació i de deshumanització del sistema, i l'altra era la patriarcal i de cures, que també hi havia... Després, i això és el final del tuit, aquí fora també hem dit, tot això relacionat amb el que deia ara l'Alba també, com fem sostenibles les lluites, no? I com fem sostenibles humanament, no? Els processos de transformació social. I finalment, per acabar el primer punt, que ha sigut superoptimista, doncs deixem el pessimisme per a temps millors, que era la consigna de les Mares de Plaza de Mayo. L'Alba té moltes ganes de compartir una cosa. Sí. Go. És que a mi em preocupava que la xerrada només tingués com aquesta part negativa. Llavors, com que una cosa que jo estic vivint molt últimament... No, abans parlàvem amb el David diu, jo estic pessimista, jo li deia, a veure, jo materialment també estic pessimista, vull dir, hi haurà menys energia, jo no crec que tot sigui fàcil, però estic com fascinada pel moment històric que ens ha tocat viure, perquè és com, bueno, veure la fi d'un sistema i crear la creació d'un nou sistema en vida, és, bueno, no, és com això que ens expliquen de la història, no, va canviar i no sé què, i l'edat mitjana, no sé quantos, pues ho veurem en vida, llavors fa por, però a la vegada pues és fascinant, no? I a mi... Hi ha este moment de, com no et pots alegrar molt de les desgràcies, però a la vegada hi ha una certa fascinació, com quan va arribar el Covid i de cop estàvem a casa tancades i havíem de patir perquè els hospitals estaven col·lapsats, hi havia gent morint i tal, però va parar l'economia, penya. Vull dir, va parar l'economia mundial, una cosa impensable un mes abans i de cop estava parant l'economia i havia aquella sensació de, això és com molt heavy i ho estic vivint en vida, saps? Pensava que no ho veuria mai. Llavors, com... Pues connectar com amb això i llavors des d'aquí connectar amb saber-nos actors que podem crear la història del futur. Vull dir, com que estem vives, estem aquí ara en aquest canvi i llavors som agents que poden definir aquest canvi. No tenim per què ser passius si no volem. Llavors, com que a mi això em motiva. Bueno, és que estem aquí per això, eh? Moltes gràcies, però estem aquí per pensar ja que si organitzem el present, sabíeu, no? Canviem però... el futur. No, està fantàstic. Perquè o sigui, jo estava molt preocupada de que el to de la xerrada o d'aquest col·loqui fos pessimista, negatiu, que les generacions més joves necessitem il·lusió i potser és des de la fascinació i creure que l'acció col·lectiva és creativa i és resilient. I sabem que tenim un ventall infinit de propostes i opcions, llavors, com... Teniu ganes de compartir alguna experiència inspiradora d'altres territoris, com allò que pensem d'altres territoris o que ja estan passant en el nostre territori i que ens permeten imaginar futurs postcapitalistes, no? A vegades com necessitem sortir d'on estem clarament ficades per veure que ja s'estan construint coses i que hem d'aprendre'n. Ja. Sí? Vinga. Val. Sí, jo crec que moltíssimes, és a dir, jo intentant enfilar-ho amb el final del que deia l'Alba, jo sóc pessimista i tiraria de la brometa habitual de que un optimista avui per avui és un pessimista mal informat, no? Però no un pessimisme ni passiu ni inactiu, sinó al contrari, vull dir, el temor o la por són moltes coses, no? O jo estic més espantat que ahir, menys que demà, també us ho reconec. Però això no, davant la crueltat i l'ordre caníbal del món, això no em paralitza per res, sinó que és el gran motor, no? o el gran estímul. Vull dir, estem al mateix lloc, doncs des de reflexions distintes i diferents. Jo sí, jo tinc sort, a vegades em pregunten, hòstia, ets molt optimista, i dic, bueno, jo tinc la sort que està a COP57, molts ho sabeu i moltes, i clar, per aquella porta cada dia entren projectes que et fan saltar les llàgrimes. I són més de 3.950 projectes finançats en molts anys, no? I clar, veus que cada dia és una qüestió a escala, de que el bé, permeteu-me dir-ho així, va a peu, no? O anem en bicicleta, i el mal va en portaavions, no? La diferència, i en canvi és veritat, quan pensem en tanta desigualtat i tant embogiment d'un poder sociòpata, dius, per què aguantar les societats? Pues aguantem pels vincles socials comunitaris i perquè milers de persones cada dia fan la vida possible. Això està claríssim. I l'altre sí, és una bona notícia.
fa 25 anys esbossàvem, hòstia, podríem consumir, treballar, produir, no?, d'una forma diferent. Jo crec que el salt que ha fet l'economia cooperativa i social en aquest país és molt important, venint d'una tradició que ve des de la primera Gullanga a Sant Andreu, per cert, no? Doncs són les lògiques comunitàries compartides i clar, ara és l'hora en què si analitzem tots en comú, no és res individual ni res, sinó com actituds personals però que estan en lògica col·lectiva, no ho sé, jo excepte dos o tres àmbits de la vida on no hi ha alternativa cooperativa, la resta estic completament desconnectat, és a dir, podria arribar a dir que el 85% del PIB de casa meva, no?, està basat en l'economia social i solidària. On no tinc alternativa i l'única alternativa és tancar-ho en l'energia nuclear i en el militarisme, vull dir que l'alternativa és xapar-ho tot, no? I algunes altres que també, però havia fet el llistat, no el faré, no? Però des de les finances, no? Caixes cooperatives o l'estalvi, fins a l'energia, fins a la mobilitat, fins al telèfon mòbil que portem, fins a Som Connexió, fins a la cooperativa agroalimentària del barri connectada directament amb el Baix Llobregat, fins com participem de la cultura i en quins espais triem la cultura i no anem a les catedrals de la cultura i la catedral del diner, sinó que anem a parròquies de barri on es pensa, es reflexiona, es riu, es balla i el que faci falta. I podria seguir, eh? On no tenim això? I aquí estem parlant de ciutats, en l'habitatge. És a dir, anem a la batalla amb mitja espardenya i un escuradents, no? I amb un parc, que si el parc públic és el que és irrisori comparat amb la mitjana europea, doncs el parc cooperatiu, tot just ara hi ha un moviment, no?, per l'habitatge cooperatiu, i això ha associat també a altres pràctiques comunitàries, que ja sigui el troc, l'intercanvi, no?, altres formes no mercantilitzades de relació, que realment l'únic lloc on disputar el futur és el present, és l'únic lloc on podem canviar les coses i l'únic territori alliberat que tenim, i ho dic sense estressar-nos, no?, és cada dia i en cada gest, i cada dia pots reproduir el món o pots intentar que sigui diferent, i això té un potencial, insisteixo, col·lectiu, perquè no és, no?, que hi ha un debat sempre de no, el món no es pot canviar perquè manen quatre. És un discurs que porta a la paràlisi, no? I l'altre és, no, si poso l'ampolla de plàstic al contenidor groc ja està, i dic, doncs tampoc, no? Aleshores, entre aquest debat, entre les nostres impotències i les nostres esperances, hòstia, hi ha un camí que és riquíssim, i realment el problema que tindrem aviat jo crec que és el d'escala i el de suficiència. Perquè no? El cooperativisme, el seu taló d'Aquiles en molts sentits, moltes vegades ha sigut el creixement, quan ha hagut de respondre a demandes molt massives, i això és una economia d'escala que s'ha de veure com s'amplia. Ara, en un sentit molt generós, som el 8% del PIB d'aquest país. No? Les diferents formes d'economies socials, bueno, més que fa 20 anys, però clar, hem d'avançar molt més, i jo crec que el que ens desborda són els reptes que tenim al davant. Que hi entrarem després, el recollirem. Alba. Clar, jo havia pensat en coses molt concretes, com experiències concretes. I com havies demanat com algo en aquest territori, algo fora, tot el que m'ha vingut a la ment, perquè crec que és el que més em connecta amb el que serà possible en un futur, són experiències comunitàries. No? Llavors, venia molt al cap la gent en pobles indígenes a Guatemala. No estic parlant ni de gent especialment organitzada, sí que tenen la Villa Campesina, però no estic parlant de zapatistes, o sigui que això ha portat a un nivell, amb una organització superior, arriba fins a un altre punt, però inclús sense això, són experiències inspiradores perquè tenen coses que nosaltres hem perdut, no? En plan, tenen sabers vernàculs, saben construir-se les seves cases, saben teixir-se la seva roba, saben sembrar i collir el seu menjar i processar-lo, llavors, en tant que això, són molt més independents, davant d'un col·lapse climàtic, bueno, climàtic potser depèn de com els hi toqui, no? Però davant d'una crisi de subministraments són gent autònoma que poden, no?, que poden autobastir-se, i a la vegada, amb això de l'enemic intern que comentava abans, no?, tenen una cosmovisió molt més arrelada a terra, que és una cosa que nosaltres hem perdut, vull dir, hem ficat com asfalt en el nostre contacte entre el que nosaltres som i el que és el planeta, i ells no tenen això, i això es veu també quan lluiten, no?, vull dir, els hi van a ficar una hidroelèctrica i estan ficant el cos. Nosaltres no som capaços de ficar el cos, però perquè hem trencat aquest lligam a entendre que allò és el nosaltres, saps? Com, llavors, per a mi, pues, són gent de referència i sense apropiar-nos de lo que ells fan com si fos nostre, sí que ens han d'inspirar per a recuperar part d'això, per a pensar les vides que viurem. Vull dir, perquè hi haurà una part
que serà tornar aquí, serà tornar a lo comunitari. I sense dir que les seves vides són ideals ni que voldria reproduir-les igual. Vull dir, la desigualtat de gènere estava present, no? L'accés a l'alimentació, vull dir, l'alimentació, però de la salut, vull dir, com que no estic mitificant les seves vivències, però sí que tenen coses que nosaltres hem perdut. I llavors pensaven aquí en experiències similars i primer venien tot comunitats de rurals, no? Jo estic a Cantonal, però jo que sé, estem fent un projecte amb més gent de diverses comunitats rurals, però pensava, va, és a la ciutat, anem a pensar en coses que passin a la ciutat. I res, llavors m'ha vingut la base, perquè jo participo a la base, hi ha més gent que està per aquí que també participa a la base, i, no? I també té coses de la dimensió de la ciutat del futur que jo m'imagino, que és, no?, aquesta dimensió de barri, aterrar amb el que necessita un barri, i a la vegada tenir una estratègia política i entendre que hi ha com diferents potes i crear infraestructura, que d'una banda serveixi per a, no?, per a abastir les lluites, que serveixi per al barri, que serveixi per a poder fer un sindicat d'habitatge i poder tenir com la infraestructura, però també per donar feina a les nostres companyes, per a regularitzar papers a persones migrades que són companyes nostres i que ho necessiten, com això de crear-ho al barri i llavors pensar les diferents necessitats que té un barri i cobrir-les. Evidentment no estem cobrint tot el barri en aquest nivell, no? Però com que jo m'imagino coses així, com que és l'estructura que necessitem, no m'imagino coses molt més diferents. I després també crec que s'està fent un treball de formigueta, com a tot arreu, però no, amb tot això del treball de la personalitat, de pues, també com ritualitzar la vida, com incloem els morts o l'acompanyament a la mort dintre les nostres vides, com entendre'ns més enllà de no, només ens sentem a una assemblea i organitzem coses. I em va passar l'altre dia que ja sabia que havia de fer aquesta xerrada, i un col·lega que jo tinc amics que són capitalistes, no passa res, i tinc un col·lega que té una empresa i és el jefe d'una empresa amb gent que treballa per a ell, i em deia, però va, tu, als llocs estos que estàs, la gent que no serveix per a res o que no se li dona bé el que ha de fer, què feu? Jo pensava, és que quasi ningú, o sigui, que quan tu penses una cosa per al bé comú, quasi ningú no té un lloc. O sigui, tu en una empresa que tens una feina, potser no se't dona bé aquella feina o no tens ganes de fer-la i no l'estàs fent bé, però com que té la virtut de que quan tu fas una cosa per al comú a nivell local, tothom està trobant el seu lloc. Jo tinc la sensació que hi ha gent que, no? Pues, hi ha gent que se'ns dona millor dinamitzar en l'assemblea, hi ha gent que són tècnics de so, o sigui, com tothom acaba trobant el seu lloc. I jo m'imagino una mica una societat decreixentista també així, com pensant en el comú i pensant què fa falta per a sostenir el comú, no tant pensant que tothom tindrà una feina repartida. O sigui, com a que treballar menys i treballar per al comú i treballar per a sostenir les vides. Super. La base és l'Ateneu, o sigui, per qui no conegui la base, igual... Vale, no, sí, perdó. Sí, la base és l'Ateneu Cooperatiu del Poble Sec, que està... Ha de ser molt ràpid, Alba? Doncs pues és un Ateneu Cooperatiu, però és que l'Ateneu Cooperatiu aquí pot semblar l'Ateneu Cooperatiu. És un Ateneu de barri que, pues que estem allà, venim un dia, tenim un menjador molt bo i no és res, vull dir, és un espai de trobada i d'organització de lluites. Ja està, era situar-ho al mapa perquè has dit la base i no ho havies posat com a lloc. Vale. Uf, no he estat jo, que bé. Ha estat el capitalisme. Sí, merci. Vale. Com molt d'acord amb tot el que heu dit, tu, David, ja ho has apuntat ara, al principi, no? Quin és el paper de l'economia social i solidària en aquesta transformació? Com quin ha de ser? Quin creiem que pot ser? Com pot contribuir a caminar cap a futurs més justos, ja hi està contribuint, i coherents, i com podem resituar els límits d'aquesta economia social i solidària en un horitzó de reptes? Des del bé comú, però com ho fem perquè pugui escalar, si és que ha d'escalar? Si és el vehicle. Que comenci l'Alba, proposo. Molt bé. Vale. Perfecte. Vale, jo, sí, o sigui, jo el que sí que veig és que clarament l'economia solidària està construint propostes que ja ens estan portant a formes de fer que són les que volem, és a dir, no? Tenim cooperatives, ens hem d'autogestionar, hem de saber com funciona, ja es roten els rols i que són un espai d'experimentació com a l'economia del futur que voldrem. I a la vegada estan dotant d'infraestructura els moviments socials, no? O sigui, no és només
un espai polític de pensament, sinó que estem creant infraestructura. També veig que cada cop més tenim una articulació territorial descentralitzada, que crec que això també és molt important per als futurs que volem, descentralitzada tant fora, no, dins tot el territori, és a dir, que cada cop més hi ha una disputa de territoris menys urbans dient no, la xes ha de ser, si és de tot el territori, ha de perdre centralitat Barcelona, però també dintre pròpia Barcelona, no, la xes Barcelona aglutina diversos barris, vull dir com, o diversos territoris, vull dir com que la descentralització s'està donant. Crec que també aposta per lo comunitari, crec que també s'està treballant en perspectiva de gènere, tenint en compte els rols de gènere. Vull dir, com podria fer una llista molt llarga de coses que s'estan fent. Crec que també té una força molt bona que no tenen altres moviments socials, que és propositiva, és a dir, no està permanentment encallada a la contra, i crec que això, per a el que deia abans de somiar els futurs, és una cosa molt positiva. Jo he fet els escenaris de futurs amb col·lectius autònoms i veies a la gent més motivada en l'escenari ecofeixista que amb el decreixement, perquè no sabien imaginar-se sense estar a la contra i els hi costava, no? Llavors crec que l'economia solidària és molt propositiva i això també estimula unes coses sense ser naïf, sense pensar que ai, no, ja estem fora del capitalisme, però com que et fa estar d'una manera i és la manera d'estar que jo crec que també fa que es moguin coses. A la vegada que tenim tot això, però que sí que sento que seguim inserides en la lògica de mercat. O sigui, la major part de cooperatives pues, no estem pensant tant... No? O sigui, no, a veure com ho dic sense ser faltona, però que hem de fer coses que siguin rentables i, per tant, el que decideix que és rentable és el mercat, i el mercat pues, majoritàriament és capitalista. Per tant, això ens fa, sense tenir quasi molta més possibilitat, a no ser que creem coses molt grosses, pues, a les nostres perspectives cooperatives o projectes pues, estar inserides dintre de la mentalitat capitalista. I llavors, per a mi, una altra cosa que manca i que potser podria donar solució a això és que ens falta més organització. És a dir, tenim xarxes, tenim ateneus cooperatius enxarxats, tenim diverses coses, però sí que sento que ens està traient tanta feina les nostres pròpies projectes que tenim un focus molt autocentrat. Vull dir, hi ha projectes com COP57 o així que no, saps? Però com són uns quants, i que ens falta una mirada més grossa, més de cap a on estem avançant com a moviment, que crec que ens faria donar més sentit el que estem fent dia a dia, pensar si té sentit el que estem fent o que hauríem de canviar-ho. I en els moments de desesperació que estàs currant a saco i no saps per què estàs currant tant, dir, no, ho estic fent, però perquè estem fent créixer una cosa més grossa que sabem cap a on camina. Ha dit l'Alba tantes coses i tan interessants i tan imprescindibles que no sé per on començar, però... I, bueno, primer, que és obvi, que el cooperativisme, i COP57 igual, no? I, jo vaig aprendre fa poc, relativament poc, que en veritat el cooperativisme no és res més que la gestió democràtica de cada contradicció, i cada dia tenim 80 contradiccions. Vull dir que no és que no n'hi hagi ni que sigui un camí planer, i òbviament doncs, dins de l'economia social necessitem la viabilitat econòmica, la viabilitat social i la viabilitat emancipatòria, i no és tan fàcil fer l'equilibri que funcioni en un entorn, òbviament, de mercat capitalista desbocat, podríem afegir. Jo crec que el paper molt és de precursor i d'anticipador, no? I de ja respondre la pregunta no de si un altre món és possible, sinó com carai és possible aquest, no? Perquè aquesta és la pregunta del moment, no? No és tant si un altre món és possible, que ho és, ho demostrem moltes vegades, no? I jo crec que, tornant amb el que deia abans, que el problema és... pues això, a principi d'insuficiència, que no arribem a on podria arribar molt més lluny. Però jo crec que l'Alba ha dit una cosa que a mi em semblava molt, molt interessant i que val la pena no oblidar, sobretot en el debat entre autonomia i institucionalització, que és un debat clàssic arreu, i és que en el debat polític liberal clàssic hi ha tres actors fonamentals, no? Que és estat, mercat i societat. No? L'accés de mercat devasta, no? I l'accés d'estat a vegades degrada, no? I on queden les societats, no? Queda un poder autònom social i un espai que, parlant dels ateneus també, que molts va ser com el refugi fa 25 anys, ens on ho vam aprendre tot un altre cop de nou, no perquè fos nou, sinó perquè venia de molt antic, que eren els principis de la cooperació, del suport mutu, de la solidaritat, d'una vida i un món en comú,
era el que anomenava, i encara anomenem, esfera pública no estatal, és a dir, una esfera pública compartida per a totes i per a tots, que depèn de l'esforç mancomunat, de l'esforç col·lectiu, de l'autonomia social, de la capacitat d'autoorganització. I com més autoorganització i més autonomia social i més estructures populars, molta més capacitat d'incidència. No? I això en un terreny, tornant al camp de batalla, tan desigual que tenim, on en el nostre país conviuen quatre models diferents d'economia, no? La pròpia economia social i solidària, l'economia comunitària de subsistència, que està creixent moltíssim en les perifèries i en les tangents del sistema, l'economia privada, amb tota la seva pluralitat, que n'hauríem de parlar, no és el mateix un fons d'inversió de Blackstone al Raval, que un empresari del Vallès que avui té 40 treballadors i treballadores igual està pensada en el compromís laboral, ambiental, de paritat i de persones discapacitades, per exemple. És a dir, i la Covid ha demostrat també aquesta disparitat interna i segons com en el trànsit són aliats, per mi, que és l'economia productiva, no? I òbviament el sector públic, no? I com desplaces i com reequilibres aquesta batalla permanent en cada àmbit amb un capitalisme que, paradoxalment, si el 2008 vam veure com els més conspicus neoliberals corrien a dir-li a l'Estat que li rescatés la banca, no? Després de parlar de que l'Estat no pot tenir l'economia, i amb la paradoxa de la pandèmia, que és que els més conspicus privatitzadors lluen als sistemes públics de salut. No? Aleshores, jo crec que el potencial és molt, les forces són les que són, la correlació és la que és, hi ha moltíssims reptes, però jo crec que bona part del cooperativisme, especialment la Federació de Cooperatives de Treball i la Confederació, i també la CES, per suposat, durant la Covid, que era un temps en què tot es va parar, i vam tenir temps a un capitalisme que el que més ens roba és el temps, no? I a canvi ens regalen un smartphone perquè ho veiem tot per la pantalla, vam fer una mica de feina, no? I jo crec que aquell marc era una economia per a la vida, justícia, no? Socioambiental, salut, no? Per a tothom, era un bon marc, d'una matriu de trànsit cap a una economia plural transformadora. I aquell marc teòric té un potencial encara impressionant de recórrer. Diria que, òbviament, com tantes coses que van passar amb la Covid, es va obrir una finestreta, durant 5 minuts vam veure claríssimament com funcionava el món, i això mereix una reflexió que abans també li comentava a l'Alba. Després de dècades de lluita pel dret a l'habitatge, contra els desnonaments, contra el sensellarisme, després d'Ecologistes en Acció, que porta anys denunciant la contaminació de l'aire, en aquesta ciutat i en aquest país, el que va fer que no hi hagués desnonaments, que no hi hagués ningú dormint al carrer, que no hi hagués contaminació de l'aire i que tornés la biodiversitat a les nostres ciutats, fins i tot, no va ser una punyetera política pública, sinó que va ser un virus. I al revés, quan vam tornar a la normalitat, van tornar els desnonaments, van tornar la gent a dormir al carrer. Podria dir 50.000 coses més, i els dofins a Còrsega, si voleu. Però és així, aleshores, la fallida de les polítiques públiques, si la política no és capaç d'aquesta disputa, som una comunitat en resistència, per mi, i una comunitat d'afirmació i resistència. I com citava el moviment curt, a mi m'agrada molt quan diuen les victòries no és quants enemics hi ha batut, sinó quants ha convençut, i això ho diuen les dones curdes, no? quan es passen a les pròpies files i desobeeixen aquell horror al que estaven obeint. Però jo crec que avui, que és la millor alternativa disponible en aquests moments, els paràmetres de la democràcia social i econòmica, que no és el mateix que la democràcia política, ni molt menys, i el que abans dèiem que era una alternativa fa molts pocs anyets, doncs avui és una urgència i una necessitat, i l'únic camí transitable des del dret moral, o des del dret ètic a evitar la catàstrofe, i des del dret polític a inhabilitar la distopia. Fantàstic. Amén. Economia social i solidària, l'únic camí, i l'hem de fer més gran, no? Sí. Seria? Vale, i ara ve com el repte fort, des de les ciutats i des de, en aquest cas, Barcelona, que és la capital, com ho hem de fer? Com hem de pensar aquest futur? No sou expertes en això, però o sigui, ho hem dit al principi, sabem que les ciutats no són sostenibles, que el model de distribució territorial existent, actual, condemna el món rural a l'OFEC, que si abandonem les ciutats, al final les acabem abandonant el capital i tampoc és desitjable, com
com ens imaginem un model de ciutat de Barcelona realment desitjable, com capgirem la marca Barcelona, com la capgirem, com la fem realment desitjable, vivible, habitable, i amb quines dinàmiques, o sigui, com s'hauria de relacionar Barcelona amb l'entorn i dins del propi marc urbà, com ho fem? Ara sí que poseu-vos creatives. Vale. I agafeu apunts per després. Qui vulgui? És igual, com vulgueu. Bueno, no ho farem incòmode. Vale. Pues, sí. Diàleg, sí. Sí. Jo una cosa que sí que no crec és que sigui possible una demografia tan intensa com tenir milions de persones no? acumulades en un sol lloc, però perquè no és sostenible, perquè si no tens energia per a transportar els aliments, no, o sigui, no? Has de descentralitzar. Això no vol dir que desapareguin les ciutats, però segurament doncs pensem Barcelona, però haurem de pensar Barcelona i altres nuclis que més o menys seran igual de grans. Vull dir que ara ens podem centrar en Barcelona, però que inevitablement per a ser sostenible Barcelona haurà de decréixer. Una part pseudobona és que segurament la densitat de població de Barcelona baixarà de forma planificada o de forma caòtica, però com amb el devenir dels aconteixements, a no ser que hi hagi un estat molt fort, que vulgui molt fort tenir la població allà i prioritze mobilitzar tot de recursos perquè els arribin, puguin cobrir les necessitats. Però si no, segurament aquesta despoblació es donarà en les pròximes dècades. Llavors, com que és una cosa desitjable i a la vegada que no sé si hem de planificar molt nosaltres, perquè probablement passarà, a no ser que el que sí que hem de planificar és com acollim des d'altres territoris, que abans també no comentaves tu que això era un repte. I llavors, dintre de... Bueno, continua tu. Val. Val, que jo per mi la pregunta és quanta democràcia local està disposada a aguantar el capitalisme metropolità, no? I Barcelona són moltes coses, és una ciutat global, com bé diuen, i això és una mala notícia en el sentit de jo crec que si ens anem a David Harvey o especialment a la Saskia Sassen, que ho ha explicat perfectament, que qui millor entès que el negoci global avui està en les ciutats, que és l'espai predirecte de transferència de rendes de baix a dalt, en el cas concret ho coneixeu perfectament, a les nostres ciutats, que és a través del dret a l'habitatge, més que del treball, no? I que estem més que en un capitalisme d'explotació, en un capitalisme d'exclusió, és a dir, de persones que sobren. No? Jo crec que és fonamental que la batalla es lliurarà a les ciutats, amb una tendència més que és global, no? De les megalòpolis, no? De 20, 30, 40 milions de persones, i que és una batalla, també ho dic des del meu pessimisme militant, complicada, que és una batalla molt desigual, on realment aquest capitalisme metropolità s'escola com l'aigua i es filtra com l'aigua per tot arreu, i és molt difícil a vegades combatre-lo. Els elements que tenim d'autodefensa són els que són. Jo, fins i tot el poder polític formal, no? Té la capacitat d'incidència que té. Per tant, front a la Smart City postmoderna, que espanta en molts sentits, i ultratecnològica, vinc espantat avui, vull dir, he vist que han presentat un xip que ens posaran una cèl·lula i que aleshores ens infiltraran el coneixement, i l'anunci és que ja no caldrà estudiar. I, molt bé, perfecte, vull dir, no ho sé, en fi, per sortir corrents o per ficar-se l'udita, anem a dir-ho així. I això, aleshores jo crec que la ciutat dels barris, per suposat, que el gran antagonisme és no dir els 72 barris de Barcelona, perquè crec que a més Barcelona ja és una macrociutat, que és una àrea metropolitana, com bé deia l'Alba, és a dir, tenim un problema com a ciutat, tenim un problema metropolità, tenim un problema com a país, d'un desequilibri territorial bestial, on en molts pocs metres quadrats, si curtem fins al quart cinturó, es concentren doncs 4 milions de persones, i si hi ha una Espanya buidada, que és diferent que buida, perquè buidada és, no?, una acció del poder, doncs també hi ha una Catalunya buidada, no? I aquest reequilibri és una dependència mútua recíproca, és a dir, ni ens podem anar tots a la ciutat, perquè sense camp i sense món rural no ens alimentaríem, que és la cosa que fem cada dia, i a la inversa, no? Si marxem tots bueno, no sé si és transitable, però un decreixement també en aquest sentit és obligatori. I dic que ens ho posen difícil perquè les condicions materials d'existència, no? A Barcelona, doncs ho sabeu, el 90%, només un 10% dels pisos de lloguer en aquesta ciutat estan per sota de 1.000 euros. Hi ha uns que estan a 550.
hi ha 422, que són els pisos cooperatius, no? I això és la disputa pel territori. Però, clar, les promocions cooperatives que hi ha en aquests moments que rebenten a preu especulatiu de mercat són les que són, o sigui, és una gota que s'assequen en quan cau al desert, encara que la gota aguanta, perquè com són cooperatius poden mantenir aquest preu, com sabeu, amb contractes de 29 anys, fins on jo conec, que no és el que més conec des de cooperatiu. I això jo crec que l'espai, o sigui, tenim l'exposició aquests dies de Salvem la ciutat per la democràcia, del moviment veïnal, fonamental en la construcció d'aquesta ciutat. I això, mira, també parlàvem abans amb l'Alba, no? Com serà el final del capitalisme, el final de l'imperi romà o la revolució francesa, no és el mateix, és el caos o l'alternativa, per dir-ho així. I no ho sé, la revolució francesa va fer sense cap mena de coacció ni de mediació monetària ni de retribució. Sabeu que en 3 setmanes van fer el Camp de Mart, un amfiteatre per a 500.000 de persones que es va considerar la gran construcció col·lectiva. La nostra gran construcció col·lectiva del Camp de Mart que s'ha projectat en els darrers 40 anys, per mi, és la construcció de la sanitat pública i de l'escola pública, l'únic espai on totes les vides eren iguals i tots els cossos eren tractats de la mateixa manera. I això ja no és així. Aquest principi ha saltat pels aires per moltes lògiques, però la ciutat i el barri, com l'espai on recuperar aquesta disputa i on efectivament som lliures entre iguals i on la diversitat i la diferència és un plaer, no? I és una festa compartida, però jo faria això, repotenciar, obrir per baix, per dir-ho així, el que hem dit sempre, ja sé que és consigna, però obrir per baix el que volen tancar per dalt, no? I tancar per baix el que volen obrir per dalt, que serveix de la mateixa forma per dir-ho. Vols afegir alguna cosa? Sí, bueno, jo volia afegir en això que deies dels barris, que jo quan també imagino descentralitzar-se a dintre de la pròpia ciutat, jo m'imagino en plan l'Eixample ja no existeix. No hi ha camps allà i llavors els barris i els pobles han tornat a ser barris i pobles, saps? Com dintre de la pròpia Barcelona, com una descentralització també i que la dimensió humana dels barris és molt, no? És caminable, o sigui, com tenen sentit en si mateixos. Però el que anava a mencionar ara té més a veure que quan em vau dir anem a parlar dels futurs, vaig fer iupi, i llavors em va dir de la ciutat i vaig fer perquè jo ara estic com, bueno, jo he marxat de la ciutat fa un any i poc, estic molt connectada i mantinc que crec que les propostes més transformadores ara vindran des de lo rural, crec que han estat silenciades molts anys i crec que des de lo rural se connecta amb coses que a la ciutat és difícil i vindran propostes, jo crec que impulsaran els moviments socials els propers anys i crec que això és superpositiu, això no, o sigui, implicarà la ciutat també. I per a mi, no, quan m'ho plantejava, semblant, a mi a vegades em costa connectar amb el sentit de la ciutat, no? Llavors pensava, vale, però ha de desaparèixer, però per què ha d'estar la ciutat? No? Llavors pensava, bueno, té sentit tenir un nucli de comunicacions, vull dir, en algun punt hauran d'estar els eixos de comunicacions, no? Ara parlaves tu de salut o d'educació, doncs, hi ha alguns sistemes de salut així més macros i no, les universitats, o sigui, com les coses més grosses, també s'hauran d'ubicar el lloc. Jo no m'imagino només Barcelona, m'imagino més ciutats, però com que té un sentit que hi hagi uns pols on s'aconcentren certes coses i que donen servei. Però per a mi l'important és entendre aquests pols com això, com uns pols del servei del territori i que ells han d'entendre que no són el centre d'això i ser extractivistes del camp i per tant esperar que el camp els proveeixi i ells, com si ells tinguessin sentit en si mateix, sinó que tenen sentit en relació amb el camp. Llavors, com d'aquesta manera facilitar el transport no des de les ciutats a les pròpies ciutats, sinó no, si hi haurà d'haver un transport públic molt més fort, perquè jo entenc que no tindrem un cotxe d'aquí 20 anys cadascú, llavors com això també està pensat al servei de l'àmbit rural i també quan parlem d'extractivisme, no? Jo parlo vale, clarament les ciutats hauran de consumir el camp i segurament amb el territori que té una ciutat com Barcelona, encara que tingui menys població, no es podrà autobastir. Però que el compromís amb això no sigui mercantilitzat com està fent fins ara, no depengui de, has tingut un mal any, una mala collita, això cau a expenses no dels productors, sinó que haurem de pensar dinàmiques per les quals, o sigui, que ens abastim però comprometem-nos a sostenir el camp, que com entenem-nos una part d'un mateix sistema social, no com estem aquí tenint sentit per nosaltres mateixos i per tant porteu-nos menjar perquè puguem seguir existint, sinó com, bueno, som un sistema i tenim algunes coses més grosses i després tenim els territoris i tots ens hem de complementar.
Sí, sí, jo estic completament d'acord. I a més, insistint, en que ells ja ho han decidit, és a dir, que a vegades hi ha camps de batalla que no podem triar, perquè ja està, te la declaren. Els que han triat que la ciutat serà el camp de batalla predilecte també han estat ells. Per tant, la batalla, dit en termes no bèl·lics, per dir-ho així, poc oportuns en el món actual, es lliurarà a les ciutats i les possibilitats de... crear espais i temps de vida fora del capitalisme urbà, per dir-ho així, és important. Jo crec que també hi ha un amplíssim catàleg d'experiències a altres ciutats, algunes del nostre entorn europeu i altres d'altres latituds del sud global, que ens poden donar moltíssimes pistes de com es podria avançar no? en la creació de ciutats cooperatives i en l'expectativa, perquè a vegades també... entre l'eufòria i la desesperació, no? Algú deia Barcelona, nucli radiador, no? de la capitalitat de l'economia. Bueno, a mi no em fa falta ser ni el millor, ni el més guapo, ni el més... Amb ser-ho en tindria prou, no? amb que acollís pràctiques, no? Democràtiques en el terreny de l'economia. Però clar, igual que és com gestiones el desordre metropolità, doncs d'aquí, d'allà, perdó, m'estava desorientant, de la Trinitat, fins a Pedralbes, hi ha 8 quilòmetres de distància de la Trinitat, de la Trinia. 8 quilòmetres de distància i 11 anys de distància en l'esperança de vida. Si això no és la salut, no? i les condicions de vida rebentades en un espai tan petit, això com ho fas? No? I tens un port global, i tens no sé quina és l'alternativa, no? I tens un model de turisme... que és una mica com la marabunta, no? I que arrasa amb tot, és a dir, us ho dic en primera persona, jo vist de lloguer, però vivia en un replà amb 3 veïnes encantadores. No en tinc cap. Tinc 3 pisos turístics. Això qui ho ha decidit? L'Ajuntament? No, ho ha decidit el diner. Perquè el diner és bueno, doncs l'avarícia i la cobdícia. La ciutat també és l'espai on dominació i acumulació té les seves pròpies lògiques depredadores. I el nostre objectiu col·lectiu és anul·lar i impossibilitar aquestes lògiques del que més guanya el capitalisme a les ciutats, que és la destrucció del vincle social comunitari, que és el vincle més resistent per transformar, per alliberar i per emancipar espais, cossos i territoris. I jo crec que la batalla, òbviament, estem obligats a lliurar-la. Jo tinc una amiga que sempre em diu, jo no sóc del Senyor dels Anillos, no m'ho conec ni res, però es veu que hi ha una d'aquestes, a la sèrie 2, surt un senyor baixet i diu, una batalla, som 4 contra 10.000, no tenim armament, em sembla apassionant, no? I dius, bueno, pues aquesta és l'actitud, no? anem a lliurar-la. Però crec que tan greu ha sigut el retrocés, tan gran ha de ser la reconstrucció, o dit en termes relativament positius, serà difícil sortir-nos-en d'aquesta, però molt més difícil serà no fer-ho. Super. Em costa una mica parlar després de vosaltres, com no tinc massa clar. Però bueno. T'has quedat amb alguna cosa al tinter, Alba? Una cosa petita, que és, no tinc res en contra de l'Eixample, només és que és una planificació per a unir coses preexistents, vull dir, no és una reixa, vull dir, com aquesta idea, no tinc res en contra de l'Eixample. No, i després que sí que és una cosa que tu deies a la pregunta i que jo també crec, vull dir, sí que crec que els nuclis més grans, les ciutats, sí que seran on el poder tindrà més voluntat de seguir mantenint cert control. Vull dir, podem imaginar... llocs més remots que potser puguin escapar del control de l'Estat o dels poders que en aquell moment operin d'aquí uns anys, però jo crec que les ciutats seran nuclis on el poder voldrà tenir control. Per tant, també seran nuclis de combativitat i seran llocs en disputa, per tant, que sí que crec que la disputa s'ha de crear i s'han de teixir infraestructures de resistència, s'hauran de planificar, s'ha d'organitzar això perquè clarament... I a més s'ha de fer de forma estratègica perquè crec que no és la mateixa infraestructura que necessitarem a unes comunitats perdudes dels Pirineus que les que es faran falta a la ciutat. Llavors a mi em sembla interessant l'exercici que anem a fer ara, no? De pensar escenaris de futur per a pensar això en plan, vale, com serà el poder en relació a la ciutat i llavors com ens organitzarem respecte a això. La ciutat dels barris. Com?
La ciutat dels barris. Sí, jo tinc un poema de la Maria Calafell, molt curtet, que es diu "Tenim a tocar l'aigua i no en sabem mullar". I una frase per resumir, que és un aprenentatge de l'estimat Iñaki García del local, que ara fa un mes commemoràvem malauradament el nou aniversari de l'assassinat de José Benítez al carrer Aurora, i vam fer una trobada molt bonica comunitària, i va acabar dient, bueno, us ho dic molt a la zapatista i molt senzill, quan la gent s'ajunta és quan són possibles les meravelles, i quan la gent se separa és quan comencen els desastres en cadena. Moltes gràcies. Iñaki García. Moltes gràcies. Un aplaudiment, us sembla? Sí.